Després de 3 setmanes macerant en aquesta ampolla de vidre, aquí tenim la tintura d'ortiga, que ha estat, doncs això, aquestes 3 setmanes macerant, i ara procediré a l'últim pas, que és filtrar-la. Jo la guardo en ampolles de vi, reciclo les ampolles de vi, doncs, per guardar-les, ja que és un vidre i fosc, i va molt bé. I l'únic que faig és utilitzar doncs, un filtre d'aquests típics de cafetera de paper per poder-la filtrar, més un embut, i doncs, per guardar-la doncs, ja filtrada i neta aquí dintre. La vaig abocant aquí perquè es vagi filtrant, es vagi netejant. Deixant que escorri bé doncs, tota la que hi ha dintre per treure tot el material també doncs, perquè es vagi netejant, no es vagi filtrant i al final doncs, la puguem tenir guardada aquí en aquesta ampolla i després doncs, anar-la posant amb diferents pots petits ja amb comptagotes per anar-la prenent. Recordeu, doncs això, jo cada dia faig un parell de pipetes doncs, d'aquesta tintura d'ortiga.